Aigüeta de la Bona. Ei, ara és normal al fondo, Una agulla. Ara, cap d'allí, us la farem. Capileira, veritat? Bueno. No se cae bajando por ahí, se va a caer. Lo lleva atado. Quan facis el vídeo, Eh, posa-hi velocitat. sí.
Plaza de Toros. Això s'acaba, Lluís. Bueno, ja està bé. Ja està bé. Prou. Ja està bé que s'acabi.